Vila-real en un minut. Benlloc ha deixat de reivindicar com cal la construcció d'una escola oficial d'idiomes a Vila-real i diu conformar-se en convertir administrativament l'aulari actual en una escola. La resposta de Puig i Oltra ha sigut clara. Ni edifici ni escola oficial d'idiomes pròpia. Seguirem tenint només una sucursal de la de Castelló. La gestió dels Sarsa Llibres duta a terme per socialistes i Compromís està sent un autèntic caos que porta de cap a mestres i pares. Un any després, els de Benlloc continuen adeudant a les famílies de Vila-real el 50% de les ajudes promeses per als llibres de text. L'estat d'abandonament del paratge de l'Ermita per part de Benlloc és una realitat. Tal com mostren aquestes imatges, la diferència en el manteniment del termet entre els governs populars i l'actual govern de Benlloc és més que evident. A aquesta falta de manteniment cal sumar les nombroses tales de pins que evidencien el fracàs en la gestió socialista del nostre terme. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.